Quan anem a un restaurant, el que més recordem és l'experiència viscuda, i si és romàntic, encara més. I és que la temàtica del joc de cartes d'estiu és precisament aquest, els restaurants romàntics. Però què vol dir realment romàntic? Podem pensar en flors, espelmes, llum tènue, però el romanticisme real és empatia, connexió, saber mirar l'altre. És aquí on entra una de les concursants més destacades del programa d'avui, la Lara. Jove, segura, impulsiva, ho diu ben clar. No m'ha caigut bé i per això li poso mala nota. I em pregunto, què estem valorant? El restaurant o la persona? I és que el problema no és tenir una opinió, sinó creure que la meva és la única veritat. Quan això passa, deixem de veure l'altre, fins i tot si davant nostre està patint. I és que és cert, la nova generació no té por de dir el que pensa. Però el risc és anar a l'altre extrem. Parlar sense filtrar, sense pensar en l'impacte. I això pot afectar a tot un negoci, a una persona. Perquè la connexió també és cuina i l'empatia hauria de ser l'ingredient que mai faltés. Ni al plat ni a la vida.